de l'Espai Jove, que és l'escorxador d'Igualada, hi haurà un munt d'activitats al pati. Activitats, tallers, trobades de grups joves, concerts, DJs... I volem que sigui un lloc on els joves hi vagin. Simplement hi vagin. Després, si a més entren a veure un espectacle, perfecte. Avui Lights és una obra de teatre fòrum. Això vol dir que comença amb una obra de teatre normal, que va accentuant la situació d'opressió o d'injustícia. Quan escrius la història ja t'imagines una situació en què es poden prendre decisions diferents i és el que després ho detecten molt ràpid, ho veuen facilíssim i diuen, aquí, vale, vull intervenir en aquesta escena, perquè ja detecten que es podia haver pres una decisió diferent. I en un moment molt alt d'aquesta opressió o d'aquesta violència apareix el Joker, que és el rol que jo faig, que atura l'escena, atura la història. I en aquest moment aquest personatge, el Joker, interpel·la el públic i els demana què els està provocant l'obra. Abans doncs, l'assetjament passava a l'escola, l'assetjament escolar, però a casa hi havia, podia haver un refugi, podia haver un moment més de calma per a la persona assetjada. En canvi ara es pot trobar missatges amenaçadors, es pot trobar fotos que no desitja a tot arreu, al Facebook, a totes les xarxes socials, a Twitter, i això jo crec que multiplica la incidència i el patiment de la persona. Una cultura que ens està empujant cap aquí, cap al ser algú a través de les xarxes, al ser famós, no, el tenir aquest reconeixement sovint només virtual. Si fins ara no s'havien plantejat que una activitat per fer un cap de setmana o una tarda o una nit és anar al teatre, si fins ara no s'ho havien plantejat, que s'ho plantegin. Sí, per investigar estic jo ara, per investigar estic jo ara, Pere.